L'Estartit es tornarà a convertir del 17 al 21 de juliol en un espai de trobada dels amants dels Beatles amb la celebració de la ja 18a edició del Beatles Weekend. Per celebrar la seva majoria d'edat, la nit del dissabte 20 de juliol estrenaran The Rockin' Beats, un quartet de producció pròpia que farà un recorregut pel rock, però al llarg de la discografia dels del grup de Liverpool. Aquesta producció està liderada pel cantautor bisbalenc Jaume Pla, més conegut com Amazoni, que precisament va ser reconegut l'any passat amb el Premi Josep Maria Francino. Aquest any, per cert, aquest mateix premi s'entregarà al fanzín El Submarí Groc. Més enllà d'aquest concert central, n'hi haurà 5 més al llarg dels 5 dies de l'esdeveniment. I és que, com no pot ser d'altra manera, la música és l'element principal del Beatles Weekend. Més enllà, però, dels concerts, també hi ha altres activitats que mai fallen, com, per exemple, la visita a les Illes Medes dalt del vaixell Nautilus Yellow Submarine, les exposicions que es poden visitar a la sala d'actes de l'EMD, les xerrades i les activitats infantils i també l'acte més curiós de tots, el moment en què fan la típica foto simulant la famosíssima imatge del pas de vianants. A tot això, cada any s'estrena també un documental i aquest 2024 és en clau femenina. Enguany va dedicat a les dones dels Beatles.